El juliol de 1922, Francesc Macià funda Estat Català, considerat el primer partit independentista català de la història. Macià proposa una estratègia interclassista i un aixecament armat per aconseguir la independència de Catalunya, molt influenciat per l'aixecament irlandès de 1916 i pels 14 punts del president nord-americà Wilson, un dels quals era que els pobles tenien dret a l'autodeterminació. Malgrat tot, en aquells moments, Macià ja és vist com el candidat de les esquerres, de l'independentisme, el nom d'Estat Català ja ho diu tot, però també del republicanisme. D'aquí la possibilitat de confederar-se amb el que ell anomena les repúbliques ibèriques, pensant fins i tot en Portugal, però sobretot amb la idea d'abatre la monarquia d'Alfons XIII. Si voleu descobrir aquest i d'altres projectes de Francesc Macià, veniu a l'Espai Macià de les Borges Blanques i ho descobrireu.